El darrer ple del mes de juliol de l'Ajuntament de les Franqueses del Vallès va aprovar la cessió d'una parcel·la de la localitat per la construcció del Centre de Tecnificació de Natació Sincronitzada, projectat fa 2 anys a l'empresa Quasports, vinculada al Club Natació Granollers. Concretament, el ple va validar un contracte d'ús privat de la parcel·la, situada entre la Ronda Nord de Granollers i la carretera de Cardedeu, en la qual s'hi construirà el centre. El contracte, a banda de la construcció del complex esportiu, inclou que el club granollerí haurà de pagar un cànon anual de 15.000 euros a l'Ajuntament franquesí. És una cessió d'una parcel·la doncs, per la construcció d'un equipament esportiu, un complex esportiu, una part del qual n'hi ha destinat a tecnificació de natació sincronitzada i una part també de salts, també. I l'altra part més destinada doncs, a complex esportiu, amb serveis d'aigua, fitness, wellness, i també pàdel, i també hi haurà doncs, altres serveis complementaris com residència, zona per autocaravanes, que permet doncs, aquest ús també doncs, per grups que vinguin a fer algun estatge, alguna estada doncs, de fer entrenaments, etc. Jo crec que és una situació molt avançada en el concepte. El projecte, dissenyat per l'arquitecte i vicepresident del Club Natació Granollers, Pere Calvo, també preveu un centre de busseig, un restaurant, una ludoteca i una zona d'aparcament amb capacitat per 225 places. Bé, a les Franqueses el que li beneficia més és que això pot actuar com a motor de dinamització de tota la zona del sector N, sobretot en quant a activitat econòmica. També obligarà una miqueta a redefinir el mapa d'equipaments esportius del municipi perquè generem una oferta, o generarà una oferta encara que sigui a nivell indirecte per la promoció d'aquest equipament dins del municipi, dins de l'entorn més proper, que no només serà el municipi, sinó la comarca. I jo crec que, sobretot a nivell de motor de dinamització d'aquesta zona i en general amb què va de completar l'oferta esportiva al municipi, serà molt positiu. Tot i això, però, el projecte estableix una inversió de prop d'11 milions d'euros i, per tant, la seva construcció anirà estretament lligada a que l'entitat promotora, el Club Natació Granollers, aconsegueixi el finançament necessari per portar-lo a terme.